Són molts els que observem amb tristor moltes parcel·les abandonades als nostres camps i, en canvi, estem consumint fruites i verdures produïdes per l'agroindústria que no satisfan les nostres expectatives. A més, són cultivades amb productes químics que causen danys al llaurador, a la terra i al medi ambient. Per altra banda, moltes persones sense feina no veuen en l'agricultura una eixida laboral digna. Estem realment cuidant el medi ambient i la nostra salut amb els nostres hàbits de consum? Què podem fer per a que els agricultors puguen tindre unes condicions de vida dignes? La Fundació Noves Sendes, amb el projecte Horta del Recholar, promou un model agroecològic, social i sostenible. Amb l'ànim de difondre aquests principis, neix un projecte de cooperació empresarial amb restaurants de l'interior de la província de Castelló, que treballen en concordància amb els nostres valors, en el que l'Horta del Recholar ofereix productes de producció agroecològica a aquests restaurants i aquests elaboren un receptari amb productes autòctons de temporada i proximitat. Amb l'agroecologia de proximitat es pretén millorar la sostenibilitat agroalimentària des de la part socioeconòmica i ambiental. I això és a través de la recuperació de terrenys agrícoles abandonats, recuperació de llavors i espècies tradicionals, que al final també dignifica la relació entre productors i consumidors. Ficar en alza el valor de l'aportació de productes frescos, de productes de temporada, de proximitat. Enfortir la governança, la sobirania alimentària entre consumidors i productors al tindre un contacte més directe. Aquesta acció també dona el desenvolupament al medi rural i a la creació de llocs de treball, amb sous dignes i justos per al llaurador. I gràcies a la creació de la biodiversitat que crea aquesta acció, recuperen la bellesa paisatgística de l'entorn rural en el que vivim. Dins d'aquest projecte participaran restaurants dels municipis de Sant Mateu, les Useres, Culla, l'Alcora, la Vall d'Alba o Traiguera, amb establiments reconeguts com Fraga, Pou de Beca, Casa de les Capellans, La Carrasca, Tasca Hobby o Cinc Sabors, els quals ens han brindat unes receptes d'allò més suculentes i, com no, de proximitat. Gràcies a vosaltres. Un parell de cosetes. Estem deixant un futur molt negre a les pròximes generacions en els nostres hàbits de consum? Quina és l'herència medioambiental que se van a trobar els nostres fills? Creem consciència de consum.